La veritat que sí, que molta emoció després de, des del 2020 que van desmuntar esta falla i al final tornar a veure-la així en el pati per a veure si per fi poden cremar-la és una alegria i és una emoció molt forta que feia temps que no sentíem. Sí, la falla, com ja dia, era del 2020, per culpa de la pandèmia la van tindre que desmuntar i enguany, pues, amb més ganes encara, la tornem a muntar per veure si podem cremar-la i també, pues, bueno, tindrà una escena on no ja fet llis perquè no siga soler la falla que ja teníem muntada, perquè hi hagi alguna novetat també. És una temàtica oriental, val? Al final és una falla pensada per als xiquets i per a que puguen disfrutar-la al màxim i res, i això.